Hola, soc Rosa Marriera, directora de la Fundació Esclerosi Múltiple i contacto amb vosaltres primer de tot per saber com esteu. Espero que, malgrat les circumstàncies que ens envoltin, esteu bé i, sobretot, les persones amb esclerosi múltiple es mantinguin amb ànims i amb molt coratge. Volíem comentar-vos que durant aquesta situació que estem vivint ara tan excepcional, moltes persones amb esclerosi múltiple s'han posat en contacte amb nosaltres i ens han transmès d'alguna manera tota la seva preocupació, però també l'agraïment perquè seguim al seu costat. De fet, la Fundació, encara que manté els seus centres tancats, està en contacte amb tots els seus pacients per diferents vies. El que hem fet ha estat reinventar-nos i hem passat de que vosaltres vinguéssiu als nostres centres a anar nosaltres a casa vostra a prestar-vos tota l'assistència. La idea és que des del moment 1 que va esclatar aquesta situació d'alarma, la Fundació ha estat al costat vostre oferint-vos serveis d'acompanyament social, d'acompanyament emocional per tots els pacients, completament gratuït i online, resolent tots els dubtes, ja siguin a nivell emocional, a nivell de tractaments, a nivell de recollida de fàrmacs, a nivell de temes laborals, de com tramitar una baixa. O sigui, totes les coses que us han anat preocupant hem estat al costat vostre. És per aquest motiu, que més que mai volem seguir fent el que fem fins ara, perquè la situació actual està sent tan greu que ens està sobrepassant a tots. I per això el que volem, com ja hem fet en d'altres ocasions i tots vosaltres sempre ens heu donat gran suport, és seguir-vos demanant suport per poder continuar. I aquest suport és un suport econòmic, un petit ajut que cadascú pugui fer en la seva justa mesura. Aquest ajut ens permetrà seguir al costat de les persones amb esclerosi múltiple que més que mai ho necessiten i després continuar amb la recerca que fins ara tan bons fruits ens ha donat. Per fer aquesta col·laboració hem obert la pàgina Contra el Coronavirus, a través de la qual podeu fer qualsevol donació o aportació per seguir sumant aquest projecte conjunt que tenim entre mans. Moltíssimes gràcies a tots, només dir-vos que amb molts ànims continuem i ens en sortirem.